Doncs bon dia, sóc Oriol Falguera, del Comissió Centenari de l'Estelada, i avui hem anat aquí a Bellmunt. Totes les activitats que es muntaran durant la setmana de l'11 de setembre, aquí a la Vall del Gès. Llavors, aquesta Comissió Centenari de l'Estelada vam començar a treballar a partir del primer mes d'aquest any, ho vam organitzar l'any passat, i el que es tracta d'explicar quin significat té l'Estelada, reivindicar tota la gent que ha intervingut al Ministeri de l'Estelada i explicar qui són o què hem fet, i explicar el seu significat, ja que aquesta bandera té 100 anys i l'objectiu per al qual es va crear encara no s'ha aconseguit i volem aconseguir-lo. Llavors, la pregunta típica d'escolta, els colors de l'Estelada o què simbolitza, representa que sempre és l'Estelada és la bandera catalana com la coneixem, amb les quatre barres, i en un extrem hi ha un triangle blau, que simbolitza el triangle blau, que vol dir el cel blau de la humanitat, i a dins doncs, llueix un estel blanc, que és el cel blanc de la llibertat. Si us fixeu, d'Estelades n'hi ha dos colors, també n'hi ha un altre, que és el que fa si es canvia el triangle. El triangle és groc i es posa un estel roig. I això seria la mateixa bandera, però seria la bandera marxista, la bandera doncs, comunista, per entendre'ns. Llavors, aquesta bandera es va crear el 1968, per tant, també celebra el 40 aniversari d'aquesta estelada i actualment es pot veure tant una com l'altra.